Maria va ser, jo crec, que una de les primeres entrevistades al principi de tota l'illa de Robinson. Vam parlar també d'ecologia. I arrel de la impressió 3D, a mi m'agradaria dir si el futur, la tecnologia, ha d'ajudar una miqueta a tenir un planeta millor, tenir un ambient millor, un aire millor. Sí, per suposat, però la tecnologia té dues vessants. O sigui, sí que avui parlarem de tecnologia que és agressiva. Que és nociva. I hi ha d'altres tecnologies que estan proposant canvis a la humanitat molt importants, però sí que s'ha de veure que no és neutra la tecnologia en cap cas. Teniu estadístiques terribles, és a dir, heu fet una estadística o heu, diguem, ha publicat una estadística que pràcticament el 90% de les persones de l'estat espanyol respiren un aire contaminat. És a dir, no se n'escapa pràcticament ningú, algun eremita que deu estar allà a la muntanya. Sí, lamentablement aquesta és la situació. Són diferents contaminants que estem respirant diàriament. En algunes parts, les zones rurals, tenim l'ozó troposfèric, que és un contaminant que viatja des de les ciutats. Des de la contaminació de les ciutats arriba al camp. Llavors, són diferents contaminants, però en genèric, en la situació a Catalunya que tenim és aquesta. M'estàs dient ozó, és a dir, l'ozó és un contaminant? Sí, l'ozó, de fet, arriba des de els tubs d'escapament, sí, per així dir-ho, i viatja en la distància, sí, i amb altres compostos organovolàtils, i amb la llum es produeix un canvi químic i genera l'ozó. I aquest producte és molt agressiu a la salut humana i també als ecosistemes. I és un dels contaminants que estem veient que està, que es manté i està en alguns puestos està augmentant perillosament. En el cas de Catalunya i de l'estat espanyol, sí, per la qüestió de l'alçada de temperatures. El canvi climàtic està fent que el clima més hores de llum, i això significa que aquesta emissions que arriben des de les grans urbes i viatgen en l'aire, doncs produeixen ozó en zones com serien a Catalunya al Prepirineu, Pirineu Oriental. Per tant, estem trobant-nos amb agressors silenciosos, poc identificats i que tampoc sabem molt bé amb quines armes els podem contraposar o batallar contra ells. Doncs jo aquí sí que he de dir que hi ha molts estudis i moltes evidències científiques sobre aquest problema, o sigui, i d'autoritats, com sí, no només l'Organització Mundial de la Salut, l'Agència Europea de Medi Ambient, i expliquen aquesta situació, la seva relació amb malalties respiratòries, cardiovasculars, sí, i asma, al·lèrgies, i també el càncer. O sigui, l'Organització Mundial de la Salut ha determinat que aquesta és una causa principal de càncer. Coneixem el problema i també coneixem les solucions que s'estan aplicant en més de 200 ciutats a tota Europa. Nosaltres hem plantejat, per exemple, a la Generalitat, aquestes propostes juntament amb tècnics i amb científics, sí, però no ens escolten. O sigui, però coneixem el problema des de fa molt de temps, ja no cal investigar més, o sí, es pot investigar, però és un problema de salut. Parleu amb la Generalitat, parleu amb l'Ajuntament, sí, de Barcelona, per exemple, com a, sí, gran, diguem, sí, contaminador o possible contaminant potent com a ciutat de més de gairebé 2 milions de persones? Exacte. Sí, els... I no us escolten? L'administració està obligada per Europa a definir plans de qualitat de l'aire. Sí. És obligació de les comunitats autònomes i dels municipis. Sí. En el cas de Catalunya hem estat 3 anys sense pla, mai vist abans. L'últim pla va expirar el 2010 i hem estat, ara s'acaba d'aprovar, ara fa la setmana passada. Hem estat gairebé 4 anys sense pla i s'aprova un pla que té de període 2011-2015. Mm. O sigui, un pla que ja ha passat, ja pràcticament s'està esgotant, amb mesures realitzades que demostren i continuen contaminats, i que queda un any amb mesures que no són... Maria, perquè, clar, sembla que quan parlem de competir o combatre, en aquest cas, la contaminació és per el CO2, no? És a dir, per les emissions de gasos
de combustible orgànic, no. I per tant, en aquest cas estem parlant d'una altra cosa que hauríem de combatre d'una altra manera, que no només reduint l'emissió de gasos contaminants. Sí, els contaminants són, principalment a Catalunya, són dos zones, que seria l'àrea metropolitana de Barcelona. Sí. Especialment quatre comarques. Són el focus de contaminació. Baix Llobregat, Vallès i Barcelona. Exactament. I aquesta zona té el 60% de la població, sí. I és la que sosté tot el trànsit, sí. Rodat i la industrial. O sigui, té els dos grans focus. Després podem... Està clar. Llavors, aquí hi ha actuacions que s'estan fent a altres països, i és el que estem demanant i que no s'ha incorporat, en dos sentits, dos conjunts de mesures. Una, transport públic. Sí, si pot ser elèctric, millor. Bueno, clar, el transport públic si pot ser, i ferrocarril, o sigui, clar, el transport públic... Home, ferrocarril, evidentment, no contamina. Sí. I el transport públic, si és elèctric o híbrid, sí, seria millor. Contamina molt poc. Però també això està fent, s'està intentant canviar, no, però... els combois cap a, diguem, a combois híbrids o elèctrics. Mesures de petita escala no funcionen. No. Cal un canvi de model de mobilitat a mesures estructurals. I sí que s'estan fent progressos, sobretot dins de la ciutat de Barcelona, però hem de pensar que el 50% dels cotxes que venen venen de fora, i la segona anella, el transport interurbà no funciona, les freqüències horàries tampoc, és molt car. Llavors, la gent, molta gent es veu en l'obligació d'agafar el cotxe. Llavors, la mesura principal, transport públic, i altra mesura que s'està fent a altres països és la delimitació de zones on està l'alta emissió o alta contaminació dins de les ciutats per restringir el trànsit. O sigui, si no hi ha una restricció permanent del trànsit del 50% dins dels nuclis urbans, es trobem zones altament contaminades. Els ecologistes en acció sí que està dient quines són les mesures bàsiques per poder minimitzar aquests efectes, però sembla ser que de moment l'administració és molt més lenta que no pas, diguem, els anàlisis que fan des de fora els ecologistes. Home, lenta quan hem estat gairebé 4 anys sense pla. No vol dir que no hagin estat treballant, nosaltres també fent al·legacions, però és un temps perdut. Quin és el problema, segons la Maria García? El problema és la voluntat política. És voluntat? Exactament. És burocràcia, és... Trobem... No, hi ha els poders econòmics, sí. Que són intocables. Podem veure com no hi ha cap problema en despesa pública per tenir, com tenim, autovies i autopistes. Tenim més quilòmetres d'autovies i autopistes que tot Europa. O sigui, que qualsevol altre país d'Europa. Tenim diners... O sigui, hi ha una aposta per el que és el transport privat, el vehicle, claríssima, i no per el transport públic. És una qüestió, tenim un sector que és de construcció d'infraestructures, el sector automobilístic. Hi ha sectors que estan instal·lats i tu no pots fer un canvi de model amb els companys de viatge que estaven en l'antic model. Nosaltres proposem canvis. El transport públic podria donar molts llocs d'ocupació. Permetiria enfrontar seriament aquest problema de salut pública que té un cost econòmic molt alt a l'estat espanyol d'uns 40.000 milions d'euros anuals en visites hospitalàries i també... Problemes respiratoris i problemes oncològics, sí, fins i tot. O sigui, és un problema que estem patint la població, que té un cost econòmic molt gran, que la Unió Europea té 2 sancions per incompliment de la normativa legal en aquest tema, que afecta els ecosistemes. O sigui, són els costos invisibles que sempre demanem, perquè sempre és molt fàcil parlar. La indústria automobilística ha facturat tants diners. Per què aquesta indústria no pot fer tramvies? Per què no pot fer una reconversió de la seva activitat? Sempre es parla, Maria, que
Els ecologistes parlen, evidentment, de coses que són clares, diàfanes, certes, però que pequen, de vegades, d'ingenuïtat, pensant que totes les macroestructures econòmiques que hi ha al món... Vaja, a Tòquio ens somriem tots quan veiem tothom amb mascaretes caminant per la capital japonesa, no? Però allà no es tallen gens per anar tapant-se la boca perquè els nivells de contaminació a Tòquio són molt alts. Aquí encara tenim una certa vergonya d'intentar protegir-nos, per exemple, de la contaminació ambiental. Sí, el que passa és que aquesta contaminació de mascaretes no atura les partícules en suspensió, que són, quan veus mascaretes d'aquestes negres, que utilitzen, aquestes sí que tenen fibra de carbó, sí que absorbeixen les partícules, sí. Però no estaràs tot el dia en la mascareta. No està clar. O sigui, això pot amortiguar. El que necessites són polítiques per fer un canvi, com es va fer en les campanyes contra el tabac. Això van ser una sèrie de polítiques decidides, obligatòries, que es van fer a nivell de tot l'Estat i ha canviat el panorama completament. Totalment. Quin país d'Europa seria el mirall en el qual ens hauríem d'observar o d'enfrontar? O sigui, tenim diverses ciutats europees, Berlín, tenim a Tallinn, que per exemple és una ciutat que ha posat, són 400.000 habitants, i ha posat el transport públic gratuït. Tenim a Londres, que també fa una restricció del trànsit. O sigui, tenim moltes ciutats que estan fent més passes que no pas Barcelona o capitals. Quan Barcelona és la capital, la ciutat europea que té més densitat de cotxes per quilòmetre quadrat. Té 6.100, comparat amb la mitjana és 1.500. O sigui, tenim una ciutat molt compacta, que no permet l'extensió. Sí. Llavors tenim... que justament ciutats compactes permetirien fer un model sostenible millor, però com que no hi ha aquesta decisió política, ens trobem en aquesta situació, no? Continuem sempre pensant que les polítiques ecologistes dels partits verds, per exemple, a Europa, a Brussel·les, el pes dels verds ja comença a tenir especificitat, però potser aquí encara no ha acabat d'arrelar massa aquest concepte com a guia política. I, per tant, que haurien de ser tots els partits d'una forma transversal els que apliquessin polítiques ecologistes. Sí, la qüestió és que l'ecologia i els drets humans són eixos que han de ser objectius de les polítiques. O sigui, ara ens trobem una política econòmica que ni garanteix els drets humans ni socials, ni dona feina, o sigui, està en fallida. I que també ha fracassat en els límits físics del planeta. Estan dient que no és sostenible continuar així. Llavors, o variem les bases sobre les que les polítiques econòmiques estan definint, o no hi ha sortida. Els combustibles fòssils s'acabaran. O sigui, aquest model de transport inviable li queden els dies comptats, però només aquells ciutats, poblacions que vulguin fer les coses bé, estaran preparades pels canvis que vindran. I ara hem perdut 4 anys gairebé sense tenir un pla a nivell de Catalunya seriós en aquesta qüestió. De fet, hem perdut 4 anys, però prèviament aquests 4 anys tampoc hi havia un pla que minimitzés aquest impacte. No, era un pla, tenia més mesures, no es van aplicar les que... Però com a mínim en la teoria, o sigui, clar, era el primer que teníem, pensàvem que el segon seria millor. Hem fet una involució. Llavors, esperem, tenim confiança que hi haurà canvis polítics perquè aquesta situació es resolgui. De fet, no sé si confien en que a les municipals del maig de 2015 els resultats permetin aplicar unes polítiques una mica més, jo diria, fortes, transgressores, radicals de diguem, millora ecologista, no? Per suposat. Tots ens sortiríem beneficiats. El problema és que moltes vegades no pensem que som els primers que en rebrem les conseqüències beneficioses. Exactament. O sigui, nosaltres veiem que aquest model està en fallida i no dona respostes i és l'hora de fer un salt a la gran política, no? A la nova política. I això veiem que hi ha, almenys al context català, hi ha esperances perquè estem veient processos de ruptura a les formes de fer i que permetrà que temes que des dels moviments socials, des de les organitzacions, portem anys treballant,
puguin canalitzar-se per fer canvis que realment la gent veurà que econòmicament, socialment i ambientalment són beneficiosos per la població, no? Com que aquí a l'illa de Robinson respirem un aire gairebé pur, diàfan, no notem tant aquesta problemàtica, però és evident que avui, en el centenari dels primers 100 programes de l'illa de Robinson, convidem a la Maria García, que també passi per allà les dues palmeretes i s'emporti una part d'aquest homenatge que tenim avui als 100 programes. Gràcies, Maria. Me'n vaig cap allà, perquè l'Igor té preparada ja l'Espanya ens estima. Igor,